Unes 9.000 persones van assistir ahir a la nit a la 32a edició de la tradicional cantada d'havaneres que celebra a la platja de l'Escala. El president de la penya blaugrana, Josep Llistosella, l'alcalde Estanis Puig i representants del pobillatge escalenc donaven la benvinguda i seguidament començava l'actuació del Barca de Mitjana. Un grup amb un estil empordanès però amb matisos del Maresme, comarca d'on són originaris. Van interpretar una desena d'havaneres, entre elles Mare si fos mariner, Salió de Jamaica i La Premierenca, entre altres. De dos en dos, la rosa del port, surt a la mar, les blanques nines van voltejant, els braços alçats, per Déu criden tots, i jo n'admiro els petons. De dos en dos. Tot seguit actuaven els pescadors de l'Escala, que es van posar al públic a la butxaca. El seu repertori estava format pels clàssics de sempre: Records de l'Escala, Torrevieja, Aigua Xalida, El canó de Palamós i Girona m'enamora, una sardana que, com sempre, encandilava tothom. Vull ser el teu port de mar, deixem-nos bressolar i abracem-nos ben fortament. Vull ser el teu port de cel i deixem que els estels il·luminin el nostre camí. Vull ser el teu port de mar, vull ser el teu port de cel i regar-me dels teus perfums, que amb dolces han deixat els teus llavis humits i els teus ulls clars com l'horitzó. La cantada s'acabava al voltant de la 1 de la matinada amb la interpretació conjunta de Barca Mitjana i els pescadors de l'Escala en temes com La vella Lola, El meu avi i Els segadors. El públic, molt actiu durant tota la cantada, va participar activament en les 3 últimes peces. Una pantalla gegant a la façana de l'edifici del Gavià permetia seguir la cantada a tots aquells que gaudien de l'espectacle des de la Riba, única zona de pagament amb seients posats per l'organització. El cremat, com és de rigor, tampoc va faltar en una nit excel·lent per gaudir de la cançó marinera.